El Departament de Salut ha confirmat aquest divendres al Consorci Sanitari de Terrassa que el nou CAP de Can Roca serà de gestió compartida. El Consorci s'encarregarà de l'atenció primària, però els pacients que requereixin hospitalització seran derivats a mútua. El Departament diu també que el CAP obrirà la segona quinzena de setembre. Bona nit. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha activat aquest divendres al migdia el Pla d'Emergència Municipal per risc d'incendis forestals en alerta i el Pla d'Emergència Municipal per risc d'onada de calor també en alerta. El primer demana a la ciutadania no accedir a les zones forestals, entre altres coses. El segon preveu habilitar llocs frescos i fins i tot l'obertura de sales amb aire condicionat, com les biblioteques, si fos necessari. La història està plena d'arquitectes cèlebres, Gaudí, Foster, Calatrava i molts més. En canvi, és difícil trobar el nom d'una dona. La Seu d'Ègara ha celebrat aquest divendres una jornada titulada El patrimoni arquitectònic en clau de gènere, per reivindicar la presència de les dones en aquesta disciplina. El CAP de Can Roca serà de gestió compartida entre Consorci i Mútua. El Departament s'ha reunit aquest divendres al migdia amb diversos actors del Consorci Sanitari per confirmar-los la seva decisió. Diuen que s'ha pres per motius estrictament assistencials. El Departament de Salut ha confirmat aquest divendres al Consorci Sanitari de Terrassa que els pacients de primària del CAP Can Roca tindran derivació hospitalària a Mútua Terrassa. Ho ha fet amb una reunió amb l'òrgan de govern del Consorci i representants dels treballadors. Aquesta gestió compartida ja feia setmanes que estava sobre la taula i ja es donava per fet, fins al punt que el comitè d'empresa del CST, plataformes de pacients i fins i tot l'equip de govern municipal ja s'havien posicionat en contra. Demanen que la gestió dels nous pacients del CAP, tant la primària com l'hospitalària, sigui únicament del CST. L'argument que Salut ha donat per adoptar aquesta decisió ha estat estrictament assistencial. Perquè és més fàcil en aquest moment, des del punt de vista poblacional i d'atenció a la població, no generar aquest canvi. Per nosaltres, el circuit net i clar no té res a veure, pel CatSalut, amb la titularitat del centre que presta els serveis, o amb si és que aquests es diuen Consorci Sanitari de Terrassa, aquests es diuen Mútua i a més resulta que tenen unes altres activitats pel CatSalut. Això no és rellevant. El CatSalut ha reconegut que el precedent que hi ha de gestió compartida entre el Consorci i Mútua, el CAP Sant Genís de Rubí, no ha funcionat com s'esperava, però això no vol dir, ha matisat, que hagi de passar el mateix al CAP Can Roca. Jo el que he d'aconseguir és que sigui veritat el que jo estic dient i que, a més, si hi ha altres llocs on no funciona, intentem revertir-ho. Fem allà els arreglos d'una cosa que no funciona en vez de donar per fet que una de nova no funcionarà. El comitè d'empresa del Consorci ha dit sentir-se decebut per la decisió, que sembla ferma, i pel fet que no s'hagi compartit amb els diferents actors implicats. Es reafirma amb el convenciment que la decisió és arbitrària, econòmica i política. Els representants dels treballadors diuen que els 5.000 pacients del Camp Nord que ara aniran a Can Roca veuran doblat el seu temps d'espera al ser derivats a Mútua. Surten altres elements, que aquests són els que et dic que jo respecto, però en els que el CatSalut no hi entrarà, que són elements de, és que estava afavorint la privada, és que, no sé, és que si se'n van a Mútua tenen un passadís per anar no sé on, és que, sincerament, en aquestes discussions nosaltres no hi entrem. El CAP Can Roca és previst que entri en funcionament la segona quinzena de setembre. Canvis en les urgències pediàtriques del Consorci Sanitari. S'ha reestructurat el servei per prioritzar que cada infant sigui atès pel seu pediatre. Fins i tot s'ha canviat el nom. S'anomenen visites espontànies. El servei d'urgències pediàtriques del Consorci Sanitari canvia el seu model organitzatiu. Des de fa uns mesos, aquest tipus de consultes adopten el nom de visites espontànies i en la majoria dels casos es prioritzarà l'atenció de l'infant per part del seu pediatre de referència. Així, els pares hauran de trucar prèviament al CAP i se'ls assignarà una visita amb la màxima immediatesa possible en funció de la disponibilitat dels professionals sanitaris. Si és algo molt urgent,
que no pot esperar que el seu metge, el seu pediatre, tampoc el podrà visitar en el moment, sí que, de forma molt ocasional, els derivem cap a l'Hospital de Terrassa. Però si no, els nostres pediatres i les nostres infermeres cada dia tenen visites espontànies per poder visitar aquells pacients que venen espontàniament al centre. D'aquesta manera, els infants són atesos pel seu metge habitual, millorant així la qualitat en el tracte i el servei. El nou model intern també permetrà a pediatres i infermeres tenir una agenda més organitzada. La majoria de dies tenen, nosaltres li diem, visites espontànies per absorbir aquesta població. Si no, sempre per fer una mica més àgil, perquè a vegades pot passar això, o que el teu pediatre visita al matí i vens a la tarda, o viceversa, hi ha un pediatre i una infermera referents que poden arribar a absorbir aquestes visites d'espontanietat que no tenen on encabir-se en una agenda. Però cap nen que vingui al Sallàtzer marxa cap a urgència sense ser valorat prèviament. Des del CST insisteixen que és només un canvi de concepte al qual permet seguir oferint servei d'urgències pediàtriques amb un altre nom i amb millors prestacions. Això des del carrer, el fet de no tenir el nom d'urgència, potser sí que els pares tenen la sensació de que els enllaços ens han tret les urgències. No és així, és el concepte que no l'estem aplicant com a tal, perquè l'està visitant el seu pediatre o la seva infermera de referència. El nou model respon a una reestructuració del servei després de tots els canvis ocasionats per la pandèmia. Actualment, l'atenció primària del CST compta amb un equip de 6 pediatres i 6 infermeres. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha activat aquest divendres al migdia el Pla d'Emergència Municipal per risc d'incendis forestals en alerta i el Pla d'Emergència Municipal per risc d'onada de calor també en alerta. El Pla per risc d'incendi contempla el contacte permanent amb el Centre de Coordinació Operativa de Catalunya i, entre altres moltes coses, es demana a la ciutadania que s'abstingui d'accedir a les zones forestals, així com extremar la vigilància i trucar immediatament al 112 en cas de detectar una columna de fum. El Pla per risc d'onada de calor preveu habilitar llocs frescos, com parcs, amb ombra, i aigua i, en cas necessari, l'obertura de sales amb aire condicionat, amb biblioteques o espais similars. Ja ha quedat tallada la circulació la sortida 23 de l'autopista C-16 en direcció a Manresa pels treballs que hauran de permetre finalitzar el tram del quart cinturó des de Viladecavalls fins a Abrera. Recordem que l'execució de la primera fase d'aquestes obres afecta aquesta sortida, coneguda com a Terrassa Oest, i que servia per accedir als barris del Roc Blanc i Can Tries per la carretera d'Olesa. Aquesta afectació s'allargarà durant 9 mesos. El tancament de la sortida 23 es produeix un parell de dies després que s'obrís un nou ramal provisional que connecta la C-16 en sentit Manresa amb la B-40. L'entrada en servei d'aquest vial era necessari per desviar els vehicles. Mentre la situació es mantingui en aquestes condicions, es recomana als conductors que circulen per la C-16 en sentit Manresa i es dirigeixin al nord de la ciutat, que utilitzin la nova sortida cap a la B-40. D'altra banda, aquells vehicles que tinguin com a destí concret el barri del Roc Blanc es recomana que facin servir la sortida número 22, Terrassa Sud. Xavier Panés serà el successor d'Antoni Abad al capdavant de la SACOT. Avui a les 3 de la tarda s'ha tancat el termini per presentar candidatures i la de Panés ha estat l'única registrada. El relleu en la presidència de la patronal es farà oficial després de l'assemblea electoral del dimecres 29 de juny.
Panés està considerat un candidat de consens. L'avalen el 77,8% dels membres de l'Assemblea. Xavier Panés va néixer a Terrassa l'any 1964, encara que on ha fet més vida és a Caldes de Montbui. És conseller general de l'empresa de fusteria d'alumini Tecmessi i director de la comercialitzadora de ferreteria Futura International Trade Group. Fins ara presidia el Club Financer Fiscal de la SECOT. A les eleccions municipals de l'any 2011 va ser número 11 de la candidatura de Convergència i Unió a Caldes de Montbui sense sortir-ne escollit. No hi ha hagut cap sorpresa. Isabel Martínez serà la candidata de Ciutadans a l'alcaldia de Terrassa. Serà el relleu de Javier González com a cap de llista a les properes eleccions municipals. Isabel Martínez serà la candidata de Ciutadans a l'alcaldia de Terrassa. La formació Carbassa ho ha fet públic aquest dijous al vespre. El qui fins ara havia estat sempre candidat de Ciutadans a la ciutat, Javier González, ja havia anunciat que faria un pas al costat, però faltava saber qui en prendria el relleu. No hi ha hagut sorpreses i l'escollida ha estat l'actual regidora i número 2 de González, Isabel Martínez, llicenciada en dret i assessora jurídica del partit al Parlament. L'elecció ha estat l'opció de consens a l'agrupació local de Terrassa i al comitè autonòmic, tal com ha reconegut el president de Ciutadans a Catalunya, Carlos Carrizosa. Estava la pròpia agrupació encantada, tots creen que debe ser tú quien coja el relevo de Javi al frente de la portavocía y de la candidatura de Ciudadanos en Terrassa, y es que la dirección del partido piensa exactamente igual, también. En la primera compareixença com a precandidat a l'alcaldia, Isabel Martínez ha apuntat quines seran les prioritats del programa i ha començat a assenyalar rivals electorals, deixant clar que considera que la seguretat i la neteja són dels principals problemes que cal solucionar a Terrassa. Martínez ha identificat l'economia com el pilar principal de les seves propostes i, en aquest sentit, ha atacat de manera explícita les actuacions d'Esquerra Republicana. Ayer mismo, por ejemplo, Esquerra proclamaba alegremente pues, que no quería acabar la construcción de la B40, que conectaría Terrassa con Sabadell, con Castellar, que haría que fluya y que se impulse el tejido industrial, el tejido empresarial en Terrassa. Y la verdad es que estas decisiones son, a nuestro parecer, actos irresponsables que no piensan en el bienestar de los ciudadanos y al final de los trabajadores. Amb Isabel Martínez com a alcaldable de Ciutadans es van concretant les candidatures a unes municipals del pròxim mes de maig que van mostrant una clara majoria femenina. Fins ara s'ha anunciat oficialment Cona Martínez serà la candidata d'Esquerra Republicana, Eva Candela, la del Partit dels Socialistes, Meritxell Lluís, la de Junts, i Marta Jiménez, la del Partit Popular. Els representants del Consell Municipal de la Infància i l'Adolescència de Terrassa han presentat aquesta tarda a l'alcalde Jordi Ballar el resultat de la feina feta durant el curs. A diferència d'anys anteriors, on el govern municipal encarregava una tasca concreta als joves consellers, aquest curs cada districte ha escollit la temàtica a desenvolupar. L'assetjament escolar ha estat l'opció majoritària, l'han triat els districtes 1, 3, 5, 6 i 7. El districte 2 s'ha decantat per la pobresa i el 4 per l'accessibilitat. Aquest curs han pres part del Consell Municipal de la Infància i l'Adolescència de Terrassa 134 alumnes d'entre 10 i 14 anys. La tinenta d'alcalde de Cicles de la Vida i regidora d'Educació, Teresa Ciurana, ha participat en la cloenda del projecte Mentoria Juvenil Rossinyol Terrassa. Aquest projecte apropa a persones voluntàries, estudiants universitaris o de grau superior a alumnes d'instituts en entorns vulnerables. Es creen parelles entre membres de cada grup. D'aquesta manera s'afavoreix la cohesió social, l'èxit educatiu i la
generar confiança, entre altres coses. L'entitat encarregada de dinamitzar el programa és la Fundació Servei Solidari per la Inclusió Social i compta amb el suport econòmic del Pla de Millora d'Oportunitats Educatives. Aquest divendres a la tarda s'ha fet entrega dels diplomes als alumnes d'ESO que hi han participat en aquest curs. Les primeres persones mentorades a Terrassa són dels instituts Cavall Bernat, Can Jofresa i Montperdut. El Club Egara disputarà la temporada vinent l'Euro Hockey League, la màxima competició continental de clubs, segons ha fet oficial la mateixa organització. Tenien plaça ja reservada l'Atlètic i el Polo com a campions de Lliga i de la fase regular, respectivament. Els del Pla del Bonaire van acabar tercers a la Lliga i havien d'esperar a la finalització de les últimes competicions europees per veure si Espanya podia o no conservar una tercera plaça. Finalment ha estat així. Els altres dos països amb tres places són els Països Baixos i Alemanya. L'Egara, però, haurà de disputar una eliminatòria prèvia al KO 16 per buscar el passaport per a la Final 8 de Setmana Santa. Aquesta fase tindrà lloc del 30 de setembre al 2 d'octubre en una seu encara per determinar. Gairebé tothom pot dir el nom d'un arquitecte al llarg de la història. Home, cap dona com a referència, ni d'abans ni actual. La Seu d'Ègara ha celebrat aquest divendres una jornada titulada El patrimoni arquitectònic en clau de gènere, per reivindicar la presència de la dona en aquesta disciplina. Le Corbusier, Gaudí, Calatrava, Isozaki, Foster, Nobel, Van der Rohe, Eiffel i Bofill són arquitectes cèlebres que han creat tendència i han deixat petjada en desenes d'edificis. Tots són homes. No és fins al 1878 que es gradua en arquitectura la primera dona, Mary Page, a l'estat nord-americà d'Illinois. A l'estat espanyol cal esperar als anys 30 per veure les primeres dones accedir als estudis universitaris en arquitectura i fins als 70 no es comencen a aflorar projectes amb perspectiva femenina a Terrassa. Amb el temps, el panorama ha canviat i avui, a les escoles d'arquitectura, ja hi estudien més noies que nois. Ja en aquest segle, la catalana Carme Pigem i l'anglo-iraniana Zaha Hadid han rebut premis internacionals. El Museu de Terrassa i el Col·legi d'Arquitectes han organitzat una jornada a la Seu d'Ègara sobre el patrimoni arquitectònic en clau de gènere. Malgrat que tenen l'accés a l'educació, s'han publicat molts estudis i exposicions sobre les dones arquitectes, encara hi ha un predomini de les icones de l'arquitectura, no? Norman Foster, Calatrava, grans marques d'estudis d'arquitectura, i la dona ha quedat invisibilitzada. No obstant això, el cert és que els darrers anys s'està avançant molt en aquesta projecció de la tasca de les dones arquitectes. La bona arquitectura no distingeix gèneres, això és important de dir-ho, no? Però sí que tenen aquesta sensibilitat que comentes, aquest altre punt de vista, a coses més properes, no? a l'ésser humà, sense perdre's en altres coses de gran escala, no? I sempre ha estat present això. La jornada gratuïta ha estat destinada sobretot a estudiants dels graus en Història de l'Art i en Estudis Socioculturals de Gènere i també a la pràctica professional. S'han distribuït en quatre sessions: un recorregut històric de la presència de la dona a l'arquitectura, la seva representació en l'art, la situació de les arquitectes en l'exercici professional i com intervenir en el patrimoni arquitectònic sent dona. El Centre de Creació Artística El Corralito ha acollit aquest divendres la setena trobada d'Espais de Creació i Producció de Catalunya. Hi participen gestors i gestores de centres i entitats per debatre aspectes com la presentació de projectes o el finançament, entre altres coses.
Uns 30 representants de gestories culturals, productors i entitats participen aquest divendres a Terrassa en la 7a trobada d'Espais de Creació i Producció de Catalunya, un fòrum de debat i intercanvi per a gestors de centres i entitats del sector cultural. En aquesta ocasió també una forma d'acollir entre els 34 membres de la xarxa de producció i creació Xarxa Prot al Centre Terrassenc de Creació Artística El Corralito. Nosaltres som Xarxa Prot, som la xarxa d'Espais de Producció i Creació de Catalunya i una mica som una xarxa que aglutina espais on acollim a creadors i creadores en els seus processos creatius per desenvolupar projectes artístics, sigui quina sigui la seva disciplina. I enguany venim aquí a Terrassa, al Corralito, que ens fa molta il·lusió perquè és un nou membre que s'ha incorporat a la xarxa fa poc. Acollim residències dels creadors, doncs això, en el nostre cas doncs hi ha gent que es dedica a les escèniques, gent que es dedica als visuals, a les plàstiques, a la dansa, vull dir que hi ha de tot tipus. Després d'unes dinàmiques de presentació s'han fet dos tallers sobre finançament, subvencions o presentació de projectes. Aquesta és la primera vegada que aquest certamen cultural aterra a Terrassa, una forma de donar a conèixer l'activitat del centre de creació local entre la xarxa d'espais culturals. Vam començar fa 7 anys, vam començar com una comunitat d'artistes que no tenien un espai en el qual poder dur a terme les seves pràctiques, es van ajuntar i van dir, ostres, formem un centre de creació que a Terrassa no en tenim cap. Ens agradaria que el nostre centre, tot i que ser molt petit i ser autogestionat per joves voluntàries de Terrassa, ens agradaria que la resta de centres de creació ens coneguessin també, que ens ubiquessin al mapa, que Terrassa estigui ubicada dins del món dels centres de creació. Del Corralito han sortit diversos projectes per al TNT que després han rodat per diferents escenaris. La trobada dels espais de creació ha tancat amb una mostra de dansa contemporània. L'Ateneu Candela s'ha quedat petit aquest dijous per acollir la presentació de l'últim llibre escrit per Rubén Intente, una novel·la negra ambientada en molts escenaris terrassencs. En un acte organitzat per la llibreria Sinúcia, l'escriptor ha explicat diversos detalls sobre la seva última creació. Publicada per l'editorial Llibres Delicte, El color dels coloms narra una investigació dels Mossos d'Esquadra que busquen el culpable de la mort d'un artista local. L'aparició alhora de grups de coloms sacrificats en rituals estranys per diferents parcs de la ciutat desconcerta encara més la policia. L'autor defineix aquesta novel·la com a entretinguda i àgil de llegir, amb alguns elements que conviden a reflexionar. Vaig acabar trobant aquest registre, una novel·la una mica gamberra, policíaca, però jo no n'era del tot conscient, i fins que no s'ha publicat no he acabat de creure'm del tot que era, de fet, novel·la negra. Molt àgil de llegir, molt entretinguda, etc., però que de fons té alguns elements que poden fer rumiar, espero. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i també un bon cap de setmana fresquet, si pot ser, i ens tornem a trobar dilluns.